Totes les agències tributàries del món han de vigilar que un sistema funcioni. Totes ho han de fer. És la seva funció. No és recaptar, és vigilar. Per tant, és aconseguir que un conjunt de persones, en el fons és sociologia, facin un comportament que és pagar. Perquè fixeu-vos que és el de l'Eixam, sou molt més vosaltres que jo, però jo haig d'aconseguir que tots vosaltres feu un comportament, no només una vegada, sinó de forma reiterada. Per tant, això és el que ha de fer una administració tributària aquí i a tot arreu. La pregunta és, i com ho fa l'actual gestor del sistema que gestiona la nostra hisenda? Què fa? Què m'heu dit al principi? Que fa? Por. No? Si ara ens trobéssim una agència tributària pel carrer i li preguntéssim, agència tributària, ¿a què te dediques? Et diria, a la lucha contra el fraude. Us sona aquest concepte? L'heu vist en algun lloc? Ells diuen, si tu li preguntes al Montoro què fa, et dirà, a la lucha contra el fraude. Què diu això? Diu, a la lucha contra el fraude. La pròpia llei diu, ley de lucha contra el fraude. O sigui, el concepte de lucha contra el fraude el dic jo? No, el diuen ells. Sí? Per tant, oye, li preguntarem a aquesta agència tributària que ens trobem pel carrer, ¿tú te dedicas a la lucha contra el fraude? Sí. ¿Y cuántos años hace que te dedicas a esta guerra? Diu, 35. Diu, i vas ganando o vas perdiendo? Clar, perquè si tu et dediques a la lucha contra el fraude, hem de saber si vas bé o no vas bé. Si n'hi ha més, és que no ho fas bé, si n'hi ha menys, és que ho fas bé. Esteu d'acord amb mi o no? Però és que, a més, això de la lucha porta implícit l'existència de dos bandos, no? Una batalla de los buenos y los malos. Dius, i quin és el bueno? Si abans m'heu dit tots que associàveu Hisenda a agència tributària, és que Hacienda, per vosaltres, són ells. Però és que si li preguntéssim al ministre quin és Hacienda, diria, Hacienda soy yo. Y si le preguntéssim a l'agència tributària quin és Hacienda, diria, Hacienda somos nosotros. Y nosotros somos los buenos, que luchamos contra los malos. ¿Esteu d'acord o no? ¿Y quién son los malos? Todos. El fraude. I per això todos esteu acollonits. I en canvi aquí de fraude no n'hi ha ni així. Però la percepció de si rebo una carta d'Hisenda amb el logo de l'agència tributària, què em passarà? Perquè tinc la sensació del nen davant del lluitador d'escumó. Sí? Per això jo dic, en el llibre, i és una frase que explico sovint, que una hisenda que només amenaça és una hisenda que fracassa. Per què? Perquè el model de lucha contra el fraude, el seu propi nom, ja ens indica que la manera que té l'agència tributària d'entendre la seva funció en el sistema és amenaçar, és atemorir per forçar aquest compliment. Però li dona resultats? No, senyor. No n'hi dona. Perquè segueix havent-hi més frau que mai. N'hi ha tant que ni el calcula. Anem a veure com ho fa. Ya que luchas contra el fraude. Oye, agencia tributaria, esto de la lucha contra el fraude, ¿cómo lo haces? Debe ser muy difícil. Pues ahora te explico yo cómo se hace la lucha contra el fraude. Mireu. El que fa l'Agència Estatal d'Administració Tributària, que és una agència tributària molt eficaç, és el que es diu el model de control. El model de control, d'alguna manera, és l'expressió tècnica del que és el paradigma del control. Fins a primers dels anys 90, totes les agències tributàries, totes, del planeta, de tots els sistemes, tots els governs i totes les societats, i vosaltres abans d'entrar avui aquí, pensàveu o pensaven que la funció d'una administració tributària i d'una agència tributària era perseguir els que no paguen. Buscar els que no paguen i perseguir-los perquè paguin. O sigui, que el que ha de fer és buscar el que no paga, controlar i vigilar el que no paga. Esteu d'acord o no? Això ho pensaven la majoria d'administracions fiscals del planeta fins a mitjans dels anys 90. Com que l'agència tributària es crea el 92, quan comença, veu d'aquest paradigma i s'hi apunta al tope, perquè inverteix molt en tecnologia, recursos nous, i és la millor en el control. Com es fa el control a posteriori? Fixeu-vos que hem dit Hacienda somos todos, i a més feu l'autoliquidació, per tant, actueu vosaltres. I jo m'espero, i un cop hagueu actuat, jo actuo. Jo vigilo el que heu fet. És el model de control. Com es fa això? Perquè no és fàcil, perquè penseu que hem de controlar un eixam de 52 milions quan l'agència tributària són 25.000 funcionaris. Que no és un gegant, que és un nan. 25.000 respecte a 52 milions, que és molt diferent. Doncs com ho fa això? Doncs mireu, d'entrada, en els pagans, el que diuen els taxpayers, aquí en diuen obligados tributarios sujetos pasivos. Déu-n'hi-do, Obligados tributarios sujetos pasivos. Diu, però escolti, que encara que soc jo el que fa la feina, com em pot dir que soc sujeto passivo? Si soc l'actiu, soc el que fa la feina, ser sujeto passivo deu ser una cosa molt lletja,
Perquè jo no sóc sujeto passivo de la fiscalitat. El ciutadà, el que paga, és el que la fa real. Però què li diuen? Obligado, tributario, sujeto, passivo. Aquest obligado tributario, amb qui relaciona? Es relaciona amb la seva agència tributària, que per fer la seva funció de control i de vigilància del circuit tributari utilitza dos grans elements. El primer, el monopoli de la informació, aquella sensació que teniu tots que Hacienda lo sabe todo i que té moltes dades i que té totes les dades i que qualsevol cosa que facis és coneguda, la teniu o no, aquesta sensació? Que sí? I aquesta informació se la queda per ella, per això és un monopoli, i l'altra, la potestat sancionadora, que és el lluitador de sumo que diu, si tires al damunt, et faig una clau i t'immobilitzo. La potestat sancionadora és la capacitat d'imposar-te una sanció, de donar-te una penalització, per tant, d'afectar el teu patrimoni i fins i tot podria afectar la teva vida personal si et faig una denúncia per delicte contra la hisenda pública. O sigui que això no és tema que es fa en broma, i si no, mireu el que diu la premsa en els darrers mesos i els darrers anys. Per tant, la potestat sancionadora i el monopoli de la informació són els dos eixos i les dues eines que utilitza l'agència tributària per fer la seva feina. I com aconsegueix aquesta informació? A través de l'autoliquidació, perquè a l'administració no li donem diners, li donem dades, no li donem diners, jo de diners no n'he rebut, però de dades moltes, i les donem nosaltres quan autoliquidem o qualsevol que presenti una declaració informativa que ens afecti. I amb totes aquestes dades les utilitza, les gestiona, les estructura, i és en aquest cas sí l'organització que ho fa millor de tot el planeta, ho fa molt bé, perquè si no fes això no podria funcionar, perquè són 25.000 respecte de 52 milions, i organitza el seu control. I com fa el seu control? Doncs mireu, respecte als declarants, que són d'aquells que tinc dades, perquè o me les donen ells o me les donen un altre, faig el que es diu el control general. El que aquí coneixeu com les paral·leles, el control extensivo, és a dir, la màquina és la que fa el control perquè busca les discrepàncies i quan troba les discrepàncies intenta localitzar el que no compleix. Però clar, per fer això, l'agència tributària destina el 80% dels seus recursos a fer això. Per tant, a l'altre 20%, que ja són poquets, perquè parlàvem de 25.000, però quants inspectors d'Hisenda us penseu que hi ha d'aquests 25.000? 2.500. A Catalunya, 257. Ara un menys. 257, A Catalunya hi ha 3.800 funcionaris de l'agència estatal, i en canvi hi ha 9 milions de contribuents. Per almenys hi ha 30.000 assessors fiscals. Perquè es feu una idea de les proporcions de les coses. No és un gegant, creieu-me, no és un gegant. Per tant, respecte als defraudadors, que podrien ser l'economia submergida, aquests ja no declaren, els que estan fora del sistema, se li fa un control selectiu, perquè no pots anar amb tots, perquè n'hi ha molts, has de seleccionar amb qui vas, i respecte als delinqüents, que després veurem el que és, se li fa un control ocasional. Per què? Perquè el delicte contra la hisenda pública no es pot perseguir d'ofici, perquè l'agència tributària no és un cos de seguretat de l'Estat. Per tant, te'l trobes quan fas una actuació. Molt bé. La pregunta és, i quan recapta l'agència tributària? Perquè si et dediques a la lluita contra el fraude, què aconsegueixes d'aquesta feina tan increïble que fas i que ens té tots acollonits? I la teva feina, què en surt de tot això? Doncs mireu, si mirem les seves pròpies dades, segons els seus resultats, això ho acaben de publicar fa un mes, resultats inspectores sobre tributos internos. Això és el control intensiu sobre els defraudadors, el que dèiem, el de l'economia submergida, per dir-ho així. 99.000 actuacions. Són moltes? Sí, són moltíssimes. Estem parlant de 52 milions. Però fixeu-vos les actuacions que es fa sobre els declarants. 1.500.000. Per què? Perquè això ho fa el sistema informàtic. O sigui, fas 99.000 actuacions específiques, de control específic individual, però fas 1.500.000 sobre els declarants. Per això hi ha aquesta sensació que només es vigila o només es controla els que ja paguen. Per què? Perquè ho fa el sistema informàtic. I això ho reconeixen els seus propis dades. O sigui, això és una interpretació de les dades que ofereix l'agència tributària. Però anem a veure de calés quants en treu. Mireu, jo he agafat les últimes memòries, veieu, resultats de l'agència tributària, 12.300 milions aquest any 2014. I l'agència tributària diu, l'any rècord. Per què? L'any 2010, el 2011, 10.000, 10.000, 10.000, 12.300. Per tant, aplaudit-me. Perquè he hecho mucho. I és veritat, amb una plantilla de 25.000 funcionaris fent 99.000 processos d'inspecció i 1.500.000 processos de comprovació, és una barbaritat. Però i de tot això que n'hem tret? 12.300 milions. Sobre un PIB, fixeu-vos, de gairebé 1 bilió, però això, aquí són 224.000, encara no són oficials les dades, però serien 224.000 milions, és la recaptació del sistema. Això és el que recapten els empresaris. O sigui, els empresaris
Que hem dit que eren els que recaptaven, esteu d'acord o no? Hem dit que els que recapten són els empresaris, no? Doncs mireu, els empresaris han recaptat 209.000 milions. En l'any 2014, 224.000. I d'aquests 224.000, quants ha recaptat l'agència tributària? 12.300, un 5%. L'impacte pressupostari de la feina de tot un any de l'agència tributària és un 5% del que va el pressupost. L'altre 95% va sol. Perquè la gent compleix la llei. La Mireia, el Manel i l'Eduard compleix la llei. I només complint la llei va al 95% del que es produeix. D'aquests 224.000, 45.000 són catalans. Perquè només són els impostos estatals. Si poséssim les cotitzacions socials, arribaríem als 70.000, que és el que explica el Consell Assessor de la Transició Nacional. Fixeu-vos que el que representa la recaptació de l'agència respecte al total no és ni el 5%. Si féssim un altre paràmetre, que és agafar tota la recaptació sobre el PIB, trobaríem el tipus efectiu del sistema, i si això ho apliquem sobre l'economia submergida, veureu que el que deixa de recaptar només per economia submergida són 43.000. És a dir, n'ingressa 12.000 i en deixa d'ingressar més de 40.000 només per economia submergida. Però és que si a més li preguntes al senyor Montoro, ministro, i d'estos 12.300 milions, quants en cobrarà? Aquí hi ha algú que, a banda de l'Eduard, tingui una empresa? Sí? Tu saps que hi ha una diferència molt gran? O tu et sembla que hi ha diferència entre facturar i cobrar? Que sí? Una diferència enorme. I què passa amb una empresa si factura i no cobra? Molt malament, perquè més per facturar ha hagut de comprar i servir, no? Perquè si no ven, no factura. I si no factura, no cobro. Però si factura i no cobro, tinc un greu problema, no? Doncs escolti, aquests són facturats. I la pregunta és, quants en cobraré? Un 30%. 4.000. El mateix, avui, a més ha sortit a la premsa aquests dies, el Tribunal de Comptes ha fet un estudi sobre el deute pendent de cobrament de l'Agència Estatal d'Administració Tributària, d'aquesta en té 50.000 milions. La feina de 5 anys, pendent de cobrament. 25.000 per litigiositat, perquè en aquesta lucha contra el fraude n'hi ha algú que resisteix. I a més, de la lucha contra el fraude, d'on n'hi ha no en pot rajar, hi ha algú que no pot pagar. 25.000 per morositat. Per tant, té 50.000 milions penjats. I cada any en liquida 12.000, que només és un 5% del total. Per tant, és important l'agència tributària? Sí. És determinant? No. No. Fa una funció dins del sistema? Sí. És el sistema? No. Per tant, quan nosaltres generem l'hisenda pròpia, fem la fiscalitat pròpia, ens cal una agència tributària? Sí. Però és l'única cosa que hem de fer? No. No. El que hem de veure és que no té la importància que ens pensem. I si entenem això, esclar que la tindrem, però aleshores posarem l'accent al que de debò podem fer. Però a més, anem a veure com aconsegueix aquests 12.300. O sigui, agència tributaria, ¿te dedicas a la lucha contra el fraude? Sí. ¿Y cuánto sacas? 12.300 millones. ¿Y de quién? Anem a veure de quién. Com fa la lucha contra el fraude? Doncs per veure això, anem a definir els diferents patrons de comportament de les persones davant de la fiscalitat. Perquè això ens farà explicar primer com funcionem nosaltres i com ho volem transformar. Seguint, en aquest cas, la metodologia del professor Tipke, que és un senyor alemany, que ha estudiat la tax morality, que és la posició de cada individu respecte al fet de pagar impostos, defineix 7 patrons de comportament. Jo en defineixo 4 en el llibre, perquè em serveixen per explicar i poder-vos explicar com es fa la lucha contra el fraude. Mireu, el primer patró és el contribuent, que ara el caracteritzarem. El contribuent és aquell que fa una activitat econòmica real. Per què? Perquè tu només has de posar diners a la guardiola, ara ens imaginem que Hisenda és una guardiola, tu només has de posar diners a la guardiola si guanyes, perquè el principi de capacitat econòmica diu que només pagues impostos si guanyes, si tens una mínima capacitat econòmica. Per tant, fa activitat econòmica real. Per tant, genera PIB. Si genera PIB, és una persona que té utilitat social, perquè està intervenint en el mercat, dona feina a algú o produeix algun bé o servei. Per tant, algú que fa una activitat és algú que té utilitat per aquesta societat. A més, figura en el cens. Figura en el cens perquè per posar diners a la guardiola li has de dir al vigilant que en posaràs. Perquè el vigilant, si no, no te'n deixa posar. I has de tenir un NIF o has de tenir un CIF. Si no, no en pots posar. Per tant, figura en el cens, perquè al moment que et donen un NIF, et posen en el cens. El 036 és un permís per posar diners a la guardiola. Per tant, aquest ha demanat permís, fa activitat i quan arriba el moment, el que fa és posar-se la mà a la butxaca i fer tot el pagament que li correspon. Fa una contribució completa. Aquest és el contribuent que el que està fent és complir la llei. Quants en coneixeu d'aquest? N'heu vist algun d'aquests? La immensa majoria.
avui i fa molts anys, perquè si en l'any 78 això no hagués passat, no seríem aquí. Per tant, malgrat que és cert que hi ha un nivell d'ineficiència molt gran en el sistema fiscal espanyol i malgrat que és cert que parlen que hi ha una taxa de frau inacceptable, és veritat, però és molt més gran la taxa de compliment, perquè si no, no seríem aquí. Per tant, la majoria de gent és bona gent aquí i a fora d'aquí, i la majoria de gent compleix la llei. Per sort, quan nosaltres ho fem, igual que ara compleix la llei de los Congresos de los Diputados, també complirà la llei del Parlament de Catalunya. Per tant, l'únic que hem de fer és fer una llei que la gent la compleixi i la majoria de gent la compleix. Molt bé. Per tant, aquest prototip el tenim clar. Com es queda aquest contribuent després de complir la llei? Us quedeu tranquils? Rebeu un SMS que diu moltes gràcies? O per Nadal una felicitació? O quan rebeu una carta amb el logo de l'agència us penseu que us està dient moltes gràcies pel vostre esforç? No? I com és això si esteu complint la llei? O sigui, contra aquest no cal lluitar, oi? Perquè aquí no hi ha fraude. O sigui, la lucha contra el fraude no es pot dirigir amb aquest, perquè aquest està complint la llei. Però teniu la sensació que un cop fet això esteu tranquils? Això no és normal, això no té cap sentit. Si jo li preguntés aquesta mateixa cosa a un senyor australià o canadenc diria sí, i un senyor australià, si rep una carta de l'Australian Taxation Office i, per exemple, és un jubilat, de seguida anirà a obrir pensant que allò és un xec i que s'ha aprovat alguna norma que ell no sap ni ha de saber, que li han recalculat no sé què i li van un ingrés. Però això és normal. L'Australian Taxation Office és l'entitat més ben valorada del país. Per sobre de les ONGs, que no diguem de les públiques i les privades. El que més valoren els ciutadans d'Austràlia és la seva agència tributària, igual que aquí, Igual que aquí. Per què? Perquè els que compleixen la llei no han de tenir cap por, ni allà ni aquí. I si la tenim és que alguna cosa no es fa. Per tant, la lucha contra el fraude no va amb aquests. No va amb aquests. O no hi hauria d'anar. Anem a veure el següent. El mal contribuent. El que